bonitas son tus mujeres, como fragantes capullos en flor. Valencia, qué hermosa eres, maravillosa ciudad del amor. En primer lloc, vol agrair molt sincerament la presència aquesta nit del senyor alcalde en Pasqual Petit Talents, així com la dels senyors tinents d'alcalde en Josep Lluís de la Concepción Navarro, en Salvador Cabrera Puig i en Francesc Vallès Canet, i per supost a les seues distingides senyores. La presència de vostès esta nit honra molt a les Falles i a la Junta Local Fallera de Carcaixent. Anem a començar l'acte de proclamació oficial de les Falleres Majors de Carcaixent 1993. Abans de començar l'acte, tinc que disculpar que no s'hi troba entre nosaltres aquesta nit el president de la Junta Local Fallera. Tots crec que sabem que el motiu és de lo més desagradable del món. Jo he estat parlant amb ell a les 8 de la nit per veure si encara venia i l'home i tant com la seva senyora estan totalment desfets i m'han demanat que disculpe la seva no assistència. Jo sí que demanaria pel president de la Junta Local Fallera un fort aplaudiment. Gràcies. Bueno, y ahora anem a entrar ja en l'acte en si de la proclamació demanant de les Falleres Majors de Carcaixent per al present exercici. Per tal de començar l'acte, en primer lloc, demana la presència de les Falleres Majors de Carcaixent 1992, senyoreta Coral Valens Gómez i xiqueta Begoña Echeverri López, que venen acompanyades per els vicepresidents de la Junta Local, Salvador Pieragil i Nicolau Barber Feliç. La lectura de la certificació de l'acta del nomenament de les Falleres Majors. Joan Vicent Pérez Climent, secretari general de la Junta Local Fallera de Carcaixent, certifique que en la reunió extraordinària celebrada per la Comissió Executiva d'aquesta Junta Local Fallera el proppassat dia 29 d'abril s'acordà per unanimitat nomenar com a Fallera Major de Carcaixent per a l'exercici 1992-1993 a la senyoreta María del Carmen Vázquez Esplugues i per a que consti a efectes de proclama oficial signe el present certificat amb el vistiplau del senyor president. Carcaixent, 13 de juny de 1992. Joan Vicent Pérez Climent, secretari general de la Junta Local Fallera de Carcaixent, certifique que en la reunió extraordinària celebrada per la Comissió Executiva d'aquesta Junta Local Fallera el proppassat dia 29 d'abril s'acordà per unanimitat nomenar com a Fallera Major Infantil de Carcaixent per a l'exercici 1992-1993 a la xiqueta María Jesús Olaso Quinet i per a que conste a efectes de proclama oficial signe el present certificat amb el vistiplau del senyor president. Senyores i senyors, acompanyades per l'il·lustríssim senyor alcalde de la ciutat, en Pasqual Petit Talents, i pel senyor tinent d'alcalde representant del molt il·lustre ajuntament de la Junta Local Fallera, Josep Lluís de la Concepción Navarro, anem a rebre a les Falleres Majors de Carcaixent 1993, senyoreta María del Carmen Vázquez Esplugues i a la xiqueta María Jesús Olaso Quinet.
cançoneta que no li agrada parlar quasi mai, a Begoña Chabel López. Bona nit, senyores i senyors. Estic molt contenta que esteu aquí i també de que Maria Jesús i Mari Carmen siguin les falleres majors del poble i també espero que se'l passen molt bé en l'any del 93. Seguidament és la fallera major infantil de Carcaixent 1993, la xiqueta Maria Jesús Olaso Giner, la que mos dirà unes parauletes. Altíssimes autoritats, Junta Local Fallera, fallers, falleres, pública en general. Estic molt contenta de ser la fallera major infantil d'aquest poble tan fallero. Dic això i ho mantenc perquè és un poble que sempre honra les falles i això em fa molt feliç. Aquest càrrec que avui em donen és un càrrec que jo mai m'hauria imaginat ni se m'havia passat pel cap. I falleres majors infantils com Begoña, Zaida, Mari Júlia, Carmina i d'altres saben l'alegria que és tindre el càrrec. Bé, tot és sentit el mateix, com que espero que us ho passem tots molt bé xuls, ja que aquesta és el millor de la vostra vida i de la meua. I tot tornar ara a la fallera major 1992, la senyoreta Coral Talents Gómez. Molt bona nit a tots. Realment esta nit no sabia que tenia que parlar, per tant vaig ser el més curteta possible i simple. Les meves primeres paraules van dedicades a la meva cor d'honor i a la Junta Local. Vull donar-los les gràcies perquè gràcies a ells les falles passades han sigut les més boniques de la meva vida i els meus pares també perquè si no hagués sigut per ells no ho hauria pogut viure. I com no, a Mari Carmen i a Maria Jesús desitjar-los el millor reinat. Sempre me conformaria en que fuera una cosa igual que el meu, però si és millor, de categoria. Voldria dir a Mari Carmen, dir-li que visca tot el reinat i que visca les falles el màxim possible perquè van a passar-te volant, van a passar-te des de la demanaste al dia de la cremant, no vas a enterar-te i dir-li també que me cuida el president, que més que avui no es pugui trobar així, que realment me l'estimo molt. Moltes gràcies. I és ara la nostra fallera major de Carcaixent, la senyora Mari Carmen Vázquez Esplugues, la que va dir-nos algunes paraules. Bé, molt bona nit a tots. En primer lloc, em dirigiré a la Junta Local per donar-los les gràcies a l'haver pensat en mi com a fallera major de Carcaixent. I, com no, als meus pares per haver consentit que la seva filla, en el desempenyament d'aquest càrrec, no puga dirigir-los tota l'atenció que es mereixen. Però vull que sàpiguen que vaig on vaig els portaré a mi. A tu, Coral, et diré que intentaré de tot cor saber portar el reinat. Així, espero que quan no puga... Així, permet-me que puga demanar-te el teu consell com a regina Sallent en aquells moments que ho necessites. Finalitzaré dient-vos a tots que... Finalitzaré dient-vos a tots que espero complaure-vos en tot i que perdoneu si alguna volta vos poguera fallar, pues no seria la meva intenció. Espero portar el meu càrrec i el que representa a Carcaixent en tots els sentits. Bé, moltes gràcies i perdoneu-vos. Seguidament vamos a enviar a les falleres majors de 1992 i 1993 en un ramell de flors.
Thank you.